Pensa en Neruda. I vull dedicar a Neruda aquest cant, que és un cant d'esperança i de ràbia. Pensa en les seues brusques soledats d'Isla Negra. Pensa el seu estupor i l'admiració entre el seu poble en una hora determinada. Ara escric el seu cim i el deixe, no vacile. Toque la cabellera de Matilde Urrutia. Perquè el país comença, perquè crec en el poble. I si aquesta creença lluminosa en el poble em manàs algun dia, jo no vacilaria. Amb una pedra al coll em llançava a la sèquia, perquè crec molt encara, perquè confie encara. Ara escric aquest nom de futur i de vi. He dit Neruda, dic cast amant, Pau Neruda. En el seu nom comença el cant de lluita i pedres.